La moneda de Vilabat, com tots coneixeu, sorgeix un projecte europeu anomenat Vilabat de transició energètica. Per tant, no és una moneda en si mateixa pensada en que surti aïllat del projecte, sinó que és una moneda vinculada a un concepte molt important, que és la protecció del medi ambient. Com funciona trològicament aquesta moneda? Va ser important des del primer moment intentar entendre que el ciutadà volia la màxima seguretat amb aquesta moneda local. La màxima seguretat l'aconseguíem vinculant una moneda amb un doble sistema, amb una doble capa. Aquesta moneda té una capa que és una moneda local, que es desenvolupa amb una aplicació que en diem Ciclos, que és una aplicació de banca online, amb un wallet també digital, i per sota té una capa de diner electrònic gestionada per una entitat de diner electrònic, que perquè ens entenguem tots, és un banc digital assegurat pel Banc d'Espanya i que ha de complir tots els criteris que el Banc d'Espanya està dient per assegurar la compatibilitat de la moneda. Amb aquest circuit ens assegurem que un vilabat que està a la moneda local sigui exactament sempre igual a un euro i es pugui convertir en cada moment, i alhora també aconseguim que la missió pública pugui aquest euro utilitzar-lo pels cobraments dels seus impostos, taxes i altres serveis. Estem parlant d'una moneda social, una moneda complementària. El vilabat és una moneda complementària de l'euro, no el substitueix. És un sistema de pagament addicional en l'euro. Què volen fer les monedes complementàries? Tenen tres objectius. El primer és ser un element de dinamització de l'economia local. Què vol dir això? Si aquesta moneda aconseguim que circuli al voltant de la meva comunitat, aconseguim un efecte multiplicador de la mateixa. I per tant, aquell euro que se n'anava a una altra ciutat a adquirir un bé determinat, aconseguim que aquest bé es compri a la nostra ciutat. Per tant, dinamitza l'economia local amb un factor molt important que en diem factor multiplicador. Hi ha diferents estudis que estan dient que qualsevol moneda que circuli en àmbit local, en funció de les regles que posem a sobre, pot aconseguir multiplicar el seu efecte econòmic entre 2, 3 i 4 vegades. Per tant, aquest euro que comença a circular a la meva ciutat pot convertir-se al final del projecte en 4 euros que circulin a la ciutat. El segon és un tema social. La moneda nostra, a part de ser una moneda que intenta dinamitzar el comerç local, el que vol aconseguir també és que tothom que la utilitzi tingui clar un valor públic, el valor de la sostenibilitat energètica. Si jo tinc un vilabat, sé que jo crec en aquest valor. Si tu el tens, pot també entendre que tant tu com jo creiem en aquest valor públic. I el tercer element és un element de medi ambiental. Si aconseguim que la nostra economia circuli a nivell de comunitat local, aconseguim reduir la petjada ecològica. Per què? Doncs perquè hi ha menys causes de transacció i estem parlant d'una economia de base zero, de consum local molt dinàmica. Per tant, té tres objectius clarament delineats. Un quart, és que es poden començar a fer polítiques comercials al voltant d'això. Aquell establiment que vol intentar fer descomptes sobre la moneda es pot fer amb aquesta aplicació. I, per tant, també els ciutadans poden aconseguir descomptes comercials i les empreses tenir més volum de negoci que abans ho tenien. Està començant a funcionar en aquests moments, ja està a la plataforma, ja podem donar d'alta a usuaris i començar a fer transaccions econòmiques, però ens plantegem dos reptes més. Un és que esdevingui una plataforma comercial de la ciutat. Què volem dir amb això? Que un usuari que vagi amb el seu smartphone pel carrer, aquesta aplicació funciona amb una app mòbil, quan vagi amb el seu smartphone pel carrer, podrà veure en el seu dispositiu aquests establiments al voltant seu que estan d'acord amb utilitzar aquesta moneda. I per tant, si vull comprar una fruita, buscaré aquell establiment que en el meu directori existeix i que està al voltant meu. Per què? Perquè sabré, més a més, que aquesta empresa utilitza aquesta moneda i creu en aquests valors. I per tant, tendiré a comprar amb aquest establiment perquè crec que confiem en un valor determinat. Aquesta és la primera evolució. I la segona és començar a testejar aquest wallet digital amb tecnologia blockchain. És un canvi de futur en el que no volem deixar d'afrontar-lo. Creiem que la tecnologia blockchain pot avançar molt ràpidament i ser un element molt transformador. I per tant, comencem a explorar aquest wallet en digital sota la tecnologia blockchain, que ens permetrà començar a pensar en models intel·ligents, amb la tokenització d'actius, tokenitzarem l'euro i podrem també intercanviar altres tokens que existeixin en la moneda circular. També és important començar a parlar d'identitat digital sobirana, aquella gestió de la meva entitat a la xarxa que amb tecnologia blockchain pot esdevenir la meva entitat sobirana i gestionar-la jo i ordenar-la jo. I un quart vector important és com es transformen les ciutats quan comencen a haver-hi ciutats que generen producció d'energia elèctrica amb plaques fotovoltaiques i aprofitant la nova regulació estatal, podem començar a construir comunitats autogeneradores d'energia i que entre elles distribueixin energia sobrant. Per tant, aquí el concepte de moneda, blockchain, descentralització comença a ser important i hem d'avançar cap a aquí.